Enric Fernández, economista en cap de CaixaBank. Com comença l'economia espanyola aquest 2024? Doncs, Josep, comença una mica on la vam deixar el 2023, que és amb un to relativament feble, tot i que seguim creixent per damunt del que estan creixent els altres grans països de la zona euro. El que més ens està frenant és precisament la debilitat de la zona euro, i això ens frena les exportacions, i per altra banda l'efecte acumulat de les pujades de tipus d'interès que vam viure l'any passat al conjunt de la zona euro. I a partir d'aquí creus que la situació ha de millorar o hi ha risc de que empitjori? A veure, riscos sempre hi ha, la geopolítica és el millor exemple, però el més raonable és pensar que aquest any hauria d'anar de menys a més. Per una banda, les inversions lligades als fons europeus haurien d'anar guanyant força, i per l'altra, i això és el que em permet ser més optimista, és que la baixada de la inflació que hem vist els darrers mesos, tant a zona euro com a Espanya, és oxigen pel poder adquisitiu de les famílies i la seva capacitat de consumir. També això obre les portes a que el Banc Central Europeu es plantegi començar a baixar els tipus d'interès. I al final aquestes baixades també han de permetre millorar el consum, la inversió i l'immobiliari. De fet, la recent baixada de l'Euribor entenc que va en línia amb el que dius, oi? Així és, hem començat aquest any amb un Euribor al voltant del 3,6%, això ja és mig punt menys que on estava fa 3 mesos, i al final l'Euribor el que fa és anticipar on estaran els tipus de referència del Banc Central Europeu. I el que s'està anticipant és que el tipus de referència que ara està al 4% acabi aquest any per sota del 3%. Perquè això sigui el cas, el Banc Central Europeu s'ha de sentir molt còmode de que ha guanyat aquesta guerra contra la inflació, però si les dades ho van confirmant, el que hauríem d'anar veient és un Euribor 12 mesos que va baixant al llarg de l'any, i això és el que ajudarà al consum, a la inversió i també a l'immobiliari. Moltes gràcies, Enric. Gràcies a tu.